l'ecobomba ha funcionat! Ho has fet tu. Per què? Per què ho has fet? Jo no... només volia salvar-te. Tan sols volia ajudar. Tan sols volia ajudar. Tan sols volia ajudar! Et vaig dir que no vinguessis. Sisplau. Et vaig dir que no vinguessis! No! Per què em vas deixar? Perquè ets gafa! M'escoltes? En Milo tenia raó. No, per què? Violet, sisplau. Mai, on vas? Et necessito, sisplau. Et necessito, Violet. Violet. No, Violet, sisplau. Ens matarà si t'escolta. Vinga, marxem. Hola, petita. On és la teva germana? Abandonat. No és la meva germana. Tranquil·la. Ja veuran el que els espera. No era pas ella. No ho era. Ho sé. No, només era un aspirant a escòria fastigós. Em vaig confondre just. I ara creu que sóc feble. Sabia que ho arreglarà tot. Sabia que sempre tan disposada. No sóc feble! Li demostraré. Oh, i tant que li demostraré. Ja ho veurà.